No t'entenc res, eh? Joan, deixa-la. Però que mola molt, eh? No. Són tots megavals. Ja està tan babós. Mira que mira. Mira, Sara. Mira una altra. Però mini. Aquí, fíjalo aquí. Fíjalo aquí. Posa-la a l'aigua, que Sí, va, fíjalo aquí, caigut de cul de l'aigua. La terra viva. És un La Lídia s'ha caigut de és un cul. renacuajo. Que t'encongeixes. Mira. Que t'encongeixes. Pues ja s'aixugarà. Un altre gusanito. Una araña. Bueno, es que las arañas no fan res, precisament. Una altra. Dios, ¿cuál? Que les arañas no. No compten. Ah, tinc dos. Aquesta. Aquest és el quart bitxo. Júlia, mira. Aquest